A partir d'aquest divendres tornarà a ser obligatori el certificat Covid per entrar a bars, restaurants, gimnasos i residències. Salut va suspendre aquesta mesura divendres passat, poques hores després que entrés en vigor, ja que es va col·lapsar l'aplicació La meva Salut, que permet descarregar el document. Això va generar problemes en molts establiments i la indignació de molts usuaris. Fins aquest migdia s'havien fet gairebé 10 milions i mig de descàrregues de certificats Covid arreu de Catalunya. Des de Salut recomanen descarregar només una vegada el certificat i guardar-lo. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va autoritzar aquesta mesura per una vigència de 2 setmanes. Si no es prorroga, finalitzarà el pròxim 10 de desembre.